Doncs gràcies a l'Escola Nen Jesús de Praga, que, per cert, ho puc dir o no, Felip? Sí, és l'escola on el Felip hi va passar 2 anys, curiosament, ara ho comentàvem. Sí, sí, 7è i 8è. 7è i 8è. No, bon records, bon records. Ah, espero que et diga... Deixa'm quedar bé, no? Bon record, sí, sí. Sí, sí. Bé, avui amb el Felip Gordillo parlem d'internet, de noves tecnologies, i comencem parlant del que ha estat la polèmica de la setmana, que és aquesta piulada que va fer Iker Casillas i que, mira, l'estem veient ara mateix, que diu exactament, tu ho saps, Felip, perquè jo des d'aquí no lo veo. Espero que me respeten, soy gay. Espero que me respeten, soy gay. Feliz domingo. Perdó, hashtag Feliz Domingo. És important, no sé per què. És important. El cas és que el seu company de selecció espanyola, el Puyol, va respondre afegint-hi la broma, alguna cosa així com Iker, es el momento que contemos lo nuestro, i això va desfermar una pluja de crítiques, de tal manera que poc després els dos van... No sé si dir que els dos van esborrar, perquè el que diu Iker Casillas és que li havien hackejat el compte. Exacte. Quan tu has dit Iker Casillas va escriure, segons ell no ho va escriure ell. L'excusa, de fet, diguem-ne que aquest tuit apareix a les 2:20 del diumenge a la tarda, al cap de 2 hores ja havia estat esborrat, i venia la resposta, l'excusa, el disculpeu-me, que és curiós, perquè si et hackegen el compte potser no et disculparies, però bé, disculpeu-me, m'han hackejat el compte. En el cas de Puyol, ell sí que va demanar disculpes i no va dir que ningú li havia fet el compte. Puyol va deixar, perdó, amb el cul en l'aire, en aquest cas, no? Sí, sí, sí. Llavors, clar, la pregunta és, ens el creiem o no ens el creiem? Llavors... És un acte de fe o hi ha alguna explicació? És a dir, avui el Felip ens explicarà, crec, si realment és possible que s'hagi produït un hackeig d'aquestes característiques? Podria passar. És a dir, hackejos a Twitter, hackejos a les xarxes socials, n'hi ha, i per tant, des d'aquesta part podria ser cert. No cal que ens imaginem allò, el típic hacker de pel·lícula amb els mitons, els guants tallats, la caputxa i tal. No, simplement és una persona que d'alguna manera ha estat capaç d'accedir a la teva contrasenya per poder accedir al teu compte. I això es pot fer a través del que ja es coneix bastant, que és la tècnica aquesta del phishing, que és enviar-te o bé un correu o un SMS, d'alguna manera fer-te clicar en un enllaç on et demanen les dades i tu les poses. O fins i tot una altra tècnica que es diu segrest de sessió, que bàsicament és que quan tu obres el teu compte de Twitter, en aquest cas, doncs ells tenen accés al teu ordinador o al teu mòbil i el que fan és copiar les cookies d'inici de sessió i aquí, per uns breus instants, hi ha la teva contrasenya. Llavors, a partir d'aquí poden entrar i el primer que fan els hackers és entro i canvio la contrasenya. Llavors, jo me n'adono perquè no hi puc entrar. Això és el que, teòricament, li hauria passat a Iker Casillas, de cop i volta va veure que hi havia molt de rebombori a les seves xarxes socials i va intentar entrar i va veure, escolta, no puc entrar, què ha passat? Doncs un cop et passa això, pots fer dues coses. Una és intentar canviar la contrasenya, és a dir, hi ha una opció directament des de Twitter que et permet, doncs, bàsicament, verificar si ets tu o no i canviar la contrasenya. És a dir, si canvies la contrasenya, pots recuperar el teu compte, sempre quan entenc que el hacker no t'ho hagi canviat. Exacte. No és tan fàcil com canviar-la com si jo la volgués canviar ara, perquè, clar, inicialment, quan tu vols canviar la contrasenya, et demana quina és la teva actual. Tu no la saps perquè el hacker l'ha canviat. Però sí que et demana una sèrie de quin és el teu número de telèfon, la teva edat, des d'on et vas registrar... Et demana una sèrie de dades que, en principi, verifiquen... A vegades, la resposta a una pregunta, o almenys abans era així en el correu, no? Hi ha aquestes opcions, i això seria la part més ràpida. Què passa? Que moltes vegades, si un hacker et segresta el compte, ja fa perquè aquestes dades estiguin canviades i no sigui tan senzill. Llavors, entra la segona part, que és posar-te en contacte amb Twitter i demanar-los, explicar-los el teu cas, i a partir d'aquí, que és on hem de valorar una mica, és a dir, resulta que tot això passa en un marge de 2 hores... Clar, això t'anava a dir, el que era estrany és que ho hagi resolt, que hagi recuperat el compte tan ràpid. Si és la segona part, per molt que siguis Iker Casillas, Twitter un diumenge a la tarda no et contesta en 2 hores i et recupera el compte. Si és la primera, és estrany que algú et hackegi el compte i no ho faci tota la resta de passos, i només per publicar aquest missatge, perquè el més normal és que te'l bloquegi, comenci a publicar coses que poden fer mal a la teva imatge i, sobretot, et demani un rescat. Llavors, escolta, dona'm 5.000 euros i et dono la contrasenya. Això passa. Però, bé, no sé, ens hem de veure si ens creiem la seva paraula o no. Jo crec que, a nivell tècnic, és estrany. I més no. Parlem ara d'Apple Car Crash, es diu així? Sí, és una de les noves novetats que porta Apple, que ha afegit en els seus... Fa poc va estrenar els iPhone 14, 14 Pro, aquests telèfons ja de l'últimíssima generació, un nou Apple Watch, i una de les opcions que porta és que el telèfon, o també el rellotge, és capaç de detectar si estàs en un accident de trànsit. I, per tant, si tu no respons, pot trucar emergències per tu. Què passa? Que això és el que està passant, però no quan tens un accident de trànsit, sinó quan vas a un parc d'atraccions i puges a una muntanya russa. Resulta que als Estats Units s'estan trobant trucades... Perquè apareix com detecta que tens un accident de trànsit. Bàsicament, a través de l'acceleròmetre i a través de...
elements interns que té, és a dir, si resulta que de cop i volta tu vas a una velocitat i ell nota que frenes de cop, com podria ser en un bar d'atraccions, doncs interpreta que aquí ha passat alguna cosa. I llavors el que fa és primer enviar-te alguns missatges, si tu no respons, si tu no li dius no, no, tranquil, estic bé, doncs es posa en contacte directament amb el telèfon d'emergències i als Estats Units estan rebent trucades... Deixi que està a Universal Studio. Exacte. I què passa? Que si tu estàs a l'atracció i no t'hi fixes, doncs ve l'ambulància i l'ambulància arriba al parc d'atraccions i diu què està passant aquí, no? Perquè realment directament el telèfon Apple el que fa és això, truca i envia un missatge dient estic en aquest lloc, hi ha hagut un accident, la persona no respon al telèfon, no m'està agafant, no m'està fent cas, per tant, algú ha de venir a buscar-me. És una cosa que si alguns, potser si teniu ja els Apple Watch que no són tan nous, hi ha una opció que és el de caigudes. És el mateix, però no és un accident de trànsit de si tens una caiguda. Si tens una caiguda, el telèfon, el rellotge t'avisa. Escolta, sembla que has caigut. Com la teleassistència, però modern. Exacte. Sembla que has caigut, és cert o no? I llavors tu li pots dir, no, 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 és veritat, estic bé. A vegades, per exemple, no en un parc d'atraccions, però si estàs veient un partit de la penya o de qui sigui i t'emprenyes molt i dones un cop fort amb la mà on portes el rellotge, a vegades salta i et pregunta, estàs bé? Has caigut? Ara diuen que això salva la vida de moltes, de molts avis i àvies. Sí, sí, clar, són aquests elements de... Sí, o bé, també n'hi ha d'altres, no? També Samsung i altres tenen aquests wearables, aquests productes tecnològics que es poden portar i com que els portes en contacte amb la pell i tota l'estona estan monitoritzant el teu... també la teva freqüència cardíaca, està monitoritzant el teu moviment i llavors són capaços d'enviar doncs, aquestes emergències, aquestes alertes que poden salvar vides, està clar. Anem a veure una imatge que no sé si és esperançadora o fa una mica de por. Felip, això que estem veient... Què és? Perquè no és una persona, és un robot, això. És un robot, és un dels robots més famosos d'una empresa que es diu Boston Dynamics, que fa diversos robots. Un altre que segur que haureu vist és un que s'assembla a un gos, és com una mena de gos de pel·lícula de ciència-ficció, i aquesta empresa investiga, sobretot en moviment de robots. Doncs bé, aquesta empresa i d'altres han fet com una mena de compromís, han firmat un compromís, que asseguren que no afegiran mai armament als seus robots. És a dir, es comprometen a que els robots no acabaran amb la humanitat, no hi haurà un Terminator, diguem-ne, com a la pel·lícula, perquè els seus robots no portaran armes. Entre aquestes empreses hi ha una que es diu Unitree Robotics, que és xinesa, i que estava molt interessada en firmar aquest compromís perquè, de fet, ha tingut problemes perquè ells venen un gos d'aquest estil, com el que et deia abans, de Boston Dynamics, que costa menys de 3.000 euros i que algunes persones ja li han posat armes a sobre, i per tant està generant aquest, bueno, és això que veiem ara mateix, no? D'aquest gos que li posen una mena d'arma semiautomàtica a sobre i que comença a disparar i que a partir d'aquí, doncs, fa bastanta preocupació de cara al futur. Sí, sí, sí. Això com ho descobreixi Putin... Clar, això no ho ha fet l'empresa, ho ha fet un usuari que va comprar aquest gos i va dir, escolta, li posaré aquesta arma, no? Bé, l'empresa diuen que ells no ho faran mai, i també fins i tot reclamen que hi hagi una legislació que ho reguli, perquè clar, ells diuen, nosaltres podem vendre aquests robots, però no podem evitar que hi hagi persones que facin això, o fins i tot que ho comprin exèrcits o que ho comprin policies. Hi ha hagut alguns robots d'aquests de gossos que s'han fet servir en operacions de l'exèrcit o policials que s'estan provant. No és que s'hagin fet servir directament, però s'estan provant. I bé, les empreses, que en principi el que volen és un ús més domèstic, o més... en general, doncs, volen que es protegeixi els seus productes. I seguim parlant de robots, en aquest cas un braç robòtic? Sí, és tot el contrari. Aquest potser sí que ens mataria. Anem a veure-ho. Anem a veure-ho i ho comentem. Això és un braç que porta un matxet? Sí, i es mou pels impulsos elèctrics d'una planta. D'aquesta és una mena de potos de casa, no? D'aquestes plantes que no cal pràcticament ni que les reguis, que elles sobreviuen a tot arreu. És a dir, pot venir la revolució de les plantes, no? Després de segles d'humanitat en què els homes i les dones hem matat a plantes, ara les plantes podrien venjar d'aquesta manera. Bé, si les plantes es fan amb l'invent de... Bueno, més que invent, és una mena d'instal·lació artística d'un artista que es diu David Bowen, que li agrada molt explorar aquest joc entre plantes i robots, i que, bé, no se li va acudir més que crear aquesta cosa, no? Aquesta mena de braç robòtic que té, com heu vist, una mena d'electrodes connectats a la planta i a través dels impulsos elèctrics de la planta doncs genera un moviment amb el matxet. Però entenc que la planta no té control sobre cap a on va el matxet. No, no té cap, no. Vaja, que sapiguem, no, en principi les plantes no,
no són capaces de controlar... La imatge és pertorbadora. Sí, això sí, això sí. La imatge és pertorbadora. Vinga, acabem amb una curiositat, no? És un videoclip espectacular, podem dir? Sí, sí, sempre ens agrada una mica parlar de drons, perquè els drons poden fer coses molt, molt espectaculars. I doncs bé, ara tenim un videoclip que és un pla seqüència de més de 3 minuts gravat amb un dron que va a tota velocitat. Comencem a veure-ho, sí? Veiem com és aquest videoclip. Això que estem veient està gravat amb un dron. Sí. Un dron que es mou a tota velocitat. Sí. De fet, és això, són 3 minuts, al final sí que hi ha un tall, hi ha una petita seqüència diferent, però sí, sí, està sincronitzat a l'instant, perquè, clar, hem de veure quin és el moviment del cotxe, saber com funciona el dron. De fet, al principi del videoclip veiem la persona que el porta, que és una persona que porta unes ulleres, perquè és un dron d'aquests que se'n diuen de primera persona. I, per tant, tu et poses unes ulleres i és com si estiguessis a sobre d'una nau, no?, d'una mena d'avió, i estiguessis pilotant. I bé, hi ha gent que té molta habilitat amb això, hi ha gent que fins i tot fan... hi ha campionats i curses de drons que passen per espais pràcticament minúsculs i són capaços de fer-hi passar el dron, doncs algú ara està guanyant també algun calé aplicant-ho a aquests videoclips que són espectaculars. Hem de dir que les normatives dels drons són molt estrictes. Això que estem veient aquí, en realitat, no és tan fàcil... No ho pot fer qualsevol. Si no demanes permís, que segur que et demana permís, però la gent que té dron té molt limitat els llocs on pots fer volar un dron. Sí, sí, has de demanar, has d'estar registrat, depèn del pes de l'aparell i, sobretot, si porta una càmera, aquí hi ha un punt que entra al punt de la privacitat i, per tant, ja hi ha un pas més on has d'estar registrat i demanar permís. És a dir, no pots agafar tu des de la teva terrassa i balcó, o des del carrer o des del mar i dir vaig a aixecar un dron aquí perquè és probable que si et troba la policia et posi una multa. Feli Cordillo, moltes gràcies. A vosaltres. Avui curiositat al món d'internet. Ets de la penya, tu? Sí, i tant. Sí?